Molt bona nit, benvinguts a Línia 9. Albert Vilalta, Alicia Gámez i Roque Pascual estan a hores d'ara desapareguts a l'espera de que algú reivindiqui el segrest que es va produir a Mauritània diumenge a la tarda i que tant de bo respongui només a l'interès econòmic. Què és el que du a tres persones vinculades a l'empresa i a l'administració pública a posar en perill la seva vida al Magreb? Intentarem donar-hi resposta. Després de la unitat editorial del passat dijous, arribarà la unitat política envers la sentència del Tribunal Constitucional? La reforma de l'impost de successions encara no és un fet. De què depèn i de qui? En parlem tot seguit amb la senyora Esther Capella, d'Esquerra Republicana. Bona nit. Senyor Nito Fontcuberta, de Ciutadans, benvingut per primera vegada. Gràcies. Senyor Xavier García Albiol, Partit Popular, senyor Arnau Funes, Iniciativa per Catalunya, senyor Raúl Moreno, PSC, retrobat, i senyor Joan Ramon Casals, Convergència i Unió, benvinguts. Preguntàvem al principi, què du a un seguit de dones i homes a fer una llarga travessa a través del Magreb, arriscant, com s'ha vist, fins i tot la pròpia vida, no? La llibertat i fins i tot la pròpia vida? Què du? Segurament la solidaritat. La solidaritat, no? Bàsicament, i aquesta voluntat que tenim molt arrelada aquí. Hi ha moltes organitzacions no governamentals amb seu a Catalunya i tenim una llarga tradició solidària allà on fa falta i allà anem, no? I, per tant, això és el que mou. En principi no era la primera vegada que hi anaven i que no és un país especialment perillós, en una ruta que no era especialment perillosa, no? El neguit que tenim ara, primer, és saber que està bé, i segon és saber qui han estat els autors del segrest, perquè és cabdal, diguem-ne, per una possible solució, una possible negociació per part del govern de l'Estat. Dèiem al començar que tant de bo el motiu sigui exclusivament econòmic, no? Perquè si és polític, aquí ho podem tenir... Sí, pot ser més complexa, no? Sobretot que no puguin passar a un altre país, i esperem que això, que no hi haguin reivindicacions polítiques pel mig, perquè segurament tot això complicaria molt la solució, i per tant esperem que aviat puguem veure aquestes persones una altra vegada de retorn a casa nostra. Que jo crec que és important ressaltar que em sembla que el govern espanyol té un exercici de no cometre els mateixos errors que va cometre amb el Pasqué Basc. El tema és que si estem parlant d'una reivindicació política, si és per part d'Al-Qaeda o d'una franquícia, com s'apunta, d'Al-Qaeda, aleshores estem parlant d'una qüestió que jo considero més greu i que sembla que necessitarà més temps perquè es pugui resoldre. A todos nos violenta especialmente que el secuestro se ha hecho sobre unas personas que estaban por solidaridad, ayudando, que además lo lleva haciendo desde hace mucho tiempo, porque esta asociación lleva trabajando desde el año 2000, tengo entendido, y anualmente la caravana esta lleva un poco de esperanza a mucha gente allí, sobre todo para nutrir también y llevar alimentos y víveres y medicamentos, etcétera, a otras ONGs que están allí. O sea que el tema no es solamente la caravana, es que están implicadas, gracias a la caravana, se ayuda mucha más gente allí. Habrá que esperar a ver si se confirma quiénes son, porque esto es lo preocupante, quiénes son los secuestradores, porque, a ver, si esperemos que no, pero si detrás están aquellos grupos salafistas que actuaban en Argelia, que eran especialmente violentos, esperemos que finalmente se trate de una cuestión económica, porque, bueno, tiene más posibilidades de que acabe bien, si es simplemente una cuestión económica. El cómo se lleve, bueno, esperemos que el gobierno del señor Zapatero haya aprendido y con la experiencia que ha tenido con el otro caso. Yo no sé si están vinculados los dos. Estoy de acuerdo con lo que decías. La comunicación es brutal y los grupos estos salafistas se han reconvertido en un grupo terrorista en el ámbito de Al-Qaeda. Si esto es así, el tema será bastante grave y, insisto, sobre todo desear que acabe bien y que, como los marineros vascos, los pescadores vascos, vuelvan estas tres personas rápidamente aquí. Molt bé, dèiem dijous, unitat editorial, com en els anals del periodisme català ens hauríem potser de remuntar a la solidaritat catalana, i en tot cas tampoc no, clar, no hi havia 12 diaris amb la difusió que tenen els diaris avui i tot un seguit de mitjans de comunicació que, doncs, que per activa o per passiva s'han sumat. Això representa d'alguna manera el neguit i l'esperança que molts ciutadans de Catalunya tenen envers
la sentència del Tribunal Constitucional. I que la sentència no pot estar... També hi ha un problema, jo també ho admeto, eh? Vull dir, en tot cas, ha de ser una cimera d'aquelles forces polítiques que estiguin disposats a defensar l'Estatut, perquè està clar, diguéssim, que el Partit Popular hauria d'aclarir exactament si estaria disposat a venir a aquesta cimera. No, evidentment que no la subscric, em sembla doncs, que en molts de casos no reflexa la realitat. I jo crec que és un exemple més del que és la Catalunya oficial per un costat, que va allunyada del que és la Catalunya real i els problemes reals que tenen els ciutadans de Catalunya. A tots plegats haurien de plegar, perquè, en definitiva, surti la sentència que surti, ha perdut tota la legitimitat. Ja era divendres, que, ja estàvem parlant, de divendres. Ja estàvem parlant de divendres. No era el dia, de l'editorial, sinó que era divendres. Però alguna cosa passava. Sí, per tant, no, dic gent normal, de preu de càrrega, té, home, però... Què passa? Jo estic d'acord amb això, i em deia, ostres, però això no ho havíem votat ja. Que tens com de competència altres, com per intervenir la vida diària. Com el finançament, Està clar, si tu tens diners pots fer escoles, pots fer centres assistencials, pots fer reunions de gent gran, pots arreglar carrers... I tu pots planificar el territori, que no te'l planifiquis. Estan creant expectatives falses... Però les mateixes expectatives que genera vostè... Li toca al senyor Foucault, Us demano la paraula, eh? No, jo realment el nerviosismo... El nerviosismo lo veo en el poder, no lo percibo en la calle en absoluto. Creo que la calle tiene otros problemas. Las personas normales, los que pagamos impuestos y trabajamos, tenemos un problema completamente distinto. A mí esto del título, yo desde luego yo no firmo el manifiesto este, ni lo comparto. No voy a entrar ahora en si un territorio es susceptible de tener mi dignidad o no, que son las personas las que tienen dignidad. Pero, a mí es que me ha recordado esta convergencia de 12 periódicos que me diciendo, bueno, son la prensa catalana. No, yo creo que hay otros periódicos como El País, como El Mundo, como el ABC, como sí, o con cualquier otro, que son tan prensa nuestra como cualquier otra. Yo no, menos lo que sí. Yo tengo que... Claro, depende de lo que entendamos por entidad. Claro, ya digo lo que digo. El problema es que la editorial de estos periódicos se hace en Madrid. La duda es si la editorial se hace en Barcelona, no, todos estos podrían haber jugado. No, todos esos periódicos tienen periodistas que están viviendo en Barcelona y las editoriales que se refieren a Cataluña están hechas aquí. El problema es que las editoriales se ordenan a veces desde un sitio distinto a lo que es el propio periódico. Esto me recuerda un poco, sé que igual no gusta, pero es que realmente yo me acordé, y muchas más personas que comentan y tal, me lo han dicho. Me recuerda la concertación aquella de la prensa del régimen. O sea, que respondía... Que respondía al dictado... Que la Vanguardia y el periódico puedan ser considerados del régimen... Del régimen actual. Del régimen actual, sí. Això no es pot dir, perdoneu. Això no es pot dir, perquè no és el mateix. Jo lo firmo perquè esto... A mí y a mucha gente nos lo ha recordado. Una cosa és el que tenia. En aquella època, en la etapa de la dictadura franquista... És que jo crec que està confonent, perquè a la dictadura, trucaven als directors dels diaris i els deien el que havien de fer. I no hi havia llibertat de premsa, que recordo. No hi havia llibertat de premsa a l'època de la dictadura. I ara n'hi ha. Que no agradi que hi haguin 12 diaris que estiguin d'acord. Però abans no hi havia llibertat de premsa. No pot comparar, sisplau. Ara hi ha llibertat de premsa i per això l'hem dit a tots. Però a l'època del règim no. Per tant, diguéssim, no es pot dir el mateix. Però ara per què lo hacen? No, jo dic que no es pot comparar. Jo crec que ara un punt important, i acabo, para reflexionar sobre la independencia de la prensa. ¿Es independiente la prensa? Yo creo que pesa mucho los 28 millones de euros en subvenciones que van a recibir. ¿Usted es independiente? Yo trato de serlo. Por ejemplo, ahora no lo está demostrando. Usted no es independiente, usted tiene ideas. Hombre, claro. Y los periodistas no. Sí, però la qüestió és que... I els empresaris periodístics tampoc tenen idees. No, depende. Yo veo que cuando defienden el poder por encima del interés del ciudadano, un poco en la línea de lo que se había dicho antes, cuando la prensa, la misión que tiene como quinto poder para que el juego de equilibrios funcione, es defender y denunciar y vigilar al poder. Vigilar al poder, al que sea. I, perdona, i si es posen d'acord i ho fan, se'l critica perquè s'han posat d'acord i ho fan. I aquesta editorial no vigilava en el Tribunal Constitucional? Bueno, esta editorial lo que responde es un interés distinto. Esta editorial lo que pretende es decir que respetemos el estatut, que el Tribunal
constitucional respete el estatut. La voluntat popular. El Tribunal Constitucional no tiene que respetar el estatut o no respetarlo. Lo que tiene que hacer es decirnos a todos los españoles si el estatut es constitucional o es inconstitucional. O algunos preceptos, espero que sean muy pocos, del estatut son constitucionales o no. Y esto es lo que he puesto nervioso, porque hay dos preceptos que dicen, se comenta, que son los que están un poco encallando el asunto. Uno de ellos es el término nación, ¿de acuerdo? Muy bien. Esto afectaría a la marca de Cataluña y a todo el negocio que se ha montado a su alrededor. Bueno, eso no es una marca y no es un negocio. Bueno, es que al final, perdoneu, entendéis perfectamente. No. Burles d'una cosa tan important com que Catalunya és una nació. Si vostè ho considera, faci burles. Però ho he acabat de fer vostè ara. I això, jo, sincerament, no li respecto. Yo creo que esto es un paso previo, porque lo que pones en peligro, pones en peligro que la otra marca, que es el Estado catalán, entonces, claro, si la primera de alguna manera se modifica y digo, bueno, sí, muy bien, nosotros, si somos una nación, me parece perfecto, pero otra cosa es reconocer dentro de un esquema constitucional el valor y darle el valor que tiene a la nacionalidad, que etimológicamente yo tengo nada en contra del término, pero es el Tribunal Constitucional que lo debe decir. Però, clar, dic que d'una vegada per totes, si tenim l'Estatut, es transferirà la Renfe, i com si això fos la solució de la Renfe, doncs és un autèntic xiste. I que, per tant, els diaris fan allò que creuen amb la seva... I que els periodistes no actuen por miedo, tampoc, ara. No, doncs per això. O sigui, que jo crec que això és incomparable. Incomparable, i per tant, no es pot ni frivolitzar. I crec que hem de... No, parlem de les transferències que han rebut d'altres comunitats autònomes de l'Estat espanyol, no tenint la quantitat de malalts, perquè vostès saben... Escolti'm, deixi'm acabar. Si em permet, senyor Albiol... Home, és que fem trampes sempre. Dos coses, dir... Vostè pensarà que sí, jo li convido com a mínim a que es llegeixi l'Estatut i veurà que exactament no és així, no són unes cosetes que fem els polítics per passar el temps. Un element que a mi em semblava que volia situar i que s'ha comentat abans i que era per el que havia d'anar la paraula, el concepte d'independència. Jo crec que aquí hauríem de, en el cas de l'editorial i en el cas del conflicte constitucional de l'Estatut, ja hauríem de donar alguna volta més. Jo crec que el ciutadà també ens agradaria que els partits plantegéssim per què nassos, al final, el Tribunal Constitucional l'hem de designar als partits polítics, signes que siguin. Senyor Fontcuberta, vostè havia demanat la paraula? Breument, anem acabant. Breument, no. Des de luego no se puede comparar el régimen en la dictadura franquista con la democracia que vivimos. Pero, a ver, es que a mí, insisto, a mí me suena todo esto de hablar de la dignidad de los territorios, de la patria, de que hay que proteger a la patria, la dignidad de la patria, pues no lo puedo evitar, no lo comparo, me recuerda a otras épocas. Una cosa que se está hablando y que me parece, comparto gran parte de tu intervención ahora, ¿qué garantías tenemos de que el Consejo de Garantías Estatutarias, que es, parece ser, una de las cosas que se está discutiendo más en el Tribunal Supremo, esta especie de Tribunal Supremo catalán, va a cambiar la situación? Porque nos quejamos de que la partitocracia, la politización del Tribunal Supremo, y por otro lado tenemos una situación en el Parlamento español que al menos hay una oposición fuerte y hay un poco de equilibrio de poder. Aquí esta situación lo vemos, ¿no? Habéis cedido graciosamente un puesto en el Consell al Partido Popular. No se trata de esto. No se trata d'això. Juristes qualificats diuen que l'exemple potser l'havien d'haver donat els partits majoritaris per haver tingut sempre el Tribunal Constitucional com una màquina engreixada i a punt de funcionar. I a més a més agafada per les regnes. Sigui quina sigui la sentència, nosaltres la respectarem. Molt bé. Senyor Raúl Moreno, tenim aquí, cada setmana hem anat tenint, o bé per part del PSC o per part d'Iniciativa, algun regidor de l'Ajuntament de Santa Coloma, que ja ha tornat. Ahir, a l'últim ple, van prendre possessió els tres regidors que havien de substituir. Molt bé, es torna a la normalitat, encara que el cartipàs no està... No, es torna a la normalitat en el sentit que, en definitiva, després de tot el cas paratòria, el que és el funcionament del propi Ajuntament no ha parat. A més, veí de Badalona, té alguna cosa a dir? Jo el primer que vull dir, i que quedi molt clar, és que jo crec que la immensa majoria de membres del Partit Socialista són persones honrades.
prenguin més decisions, siguin més transparents i comptin amb que això ha afectat el conjunt dels grups municipals que estan al consistori, que és un problema de tot el consistori en quant a imatge, i per tant, comptin també amb els grups del consistori, que fins ara no estan comptant. Un govern de concentració que s'ha negat. Però crec que no és el moment. Aquest no és el moment, però informin a la gent. Senyor Focobert. Yo también creo que la inmensa mayoría, casi todos, que son los políticos, son personas honradas. Lo creo de verdad. Sin embargo, yo creo que lo que está en juego es la credibilidad de los partidos políticos. Es un ejemplo, es en el mundo municipal, en Santa Coloma. Ya está. Se han incorporado tres nuevos, los siguientes de la lista, y entonces se ha acabado. Yo creo que la población, la ciudadanía, con esto no se queda tranquila. Yo creo que cualquier cosa, en cualquier país, no sé, normal, no quiero decir otra cosa, se convocarían elecciones. Y yo creo que lo que es pertinente es convocar elecciones municipales. No, estoy de acuerdo. La ley no lo permite, perfecto. Pero lo que se debería de hacer es poder convocar elecciones. Siempre y cuando se demuestre que son culpables. No, es presunción de inocencia. Estamos de paso en la política. Senyora Capella, senyor Fontcuberta, senyor Xavier García Albiol, senyor Funes, senyor Moreno, senyor Joan Ramon Casals, gràcies a vostès per la seva atenció. Tornem dimarts que ve. Bona nit. Ya no me acordaba cómo tocaban tus dedos esa guitarra que era para mí tu cuerpo.